Avui us he portat una capsa nova. Trucarem per veure què sortirà. Oh, mireu què m'ha sortit. Una capsa de campanes. I quines campanes deuen ser, aquestes campanes? A veure, fem 1, 2, 3. Les campanes de les bombolles. Ostres, mireu, tenim la campana gran. Una campana una mica gran. Tenim la campana mitjana. La campana petita. I la campana bebè. Ostres. Ara els tocarem totes juntes i les farem pujar i baixar. Pujar i baixar. Mireu. I les podem cantar. Ostres, aquestes campanes també ens serveixen molt per cantar i són de la mateixa família. Ara els recollirem i els posarem a dormir. Els cantarem una cançó que diu: a recollir, que totes les campanes se'n van a dormir. Bona nit, campanes, bona nit. I les posem aquí.